Per canviar el tipus de lletra tenim dues opcions. La primera és utilitzant la barra de format, aquesta que veieu aquí. Per a fer-ho, primer seleccionarem el text i en aquest desplegable escollirem el tipus de lletra. Per exemple, Arial. Podem, a més, canviar la mida del text, aplicar negreta, cursiva i subratllat. Per a treure-ho, tornarem a clicar. La segona opció és anant a través del menú Format, Caràcter. En la primera pestanya, Tipus de lletra, podem escollir el tipus de lletra, on podem veure com quedarà en aquesta part d'aquí. Podem activar la negreta, la cursiva o la negreta i cursiva i podem canviar la mida del text. Si el que volem és aplicar un subratllat, anirem a la pestanya Efectes de lletra. I podem escollir únic, doble, negreta, puntejat. Per exemple, triarem doble. Aquí, a la part de sota, podem veure com quedarà. Ho apliquem. En el cas en què vulguem seleccionar primer el tipus de text abans d'escriure, és tan senzill com, en la fila en la que volem anar a escriure, seleccionar el tipus de lletra. Traiem negreta, cursiva i subratllat i apliquem un altre cop Arial 12. Si escrivim, podem veure que l'estil desitjat està aplicat.